Per mi la meva comunitat cada dia més és el meu entorn. Fer comunitat és fer d'on ets, d'on estàs, d'on et mous. Comunitat, associació de gent amb algun objectiu final i es crea aquest caliu d'associació, digue-li com vulguis. Mira, Roser, el que et comentava, hauries de trucar... Truca al Nadim, aviam què ens diu, aviam. Hola, Roger, ¿qué tal? Hola Nadim, bon dia. Mira, vam fer una actualització de WordPress i ara resulta que se'ns queden... A partir de comunidad podemos llegar nuestra información a otros que están dentro de comunidad. Hablamos un poco más tarde y lo solucionamos. Comunitat és un conjunt de persones que compartim interessos i que col·laborem. Una comunitat.cat, gent que tenim una afinitat, un tarannà i una manera de pensar o de fer les coses semblant. Podemos juntar todos los que tienen .cat y compartir nuestra idea, nuestra web. Tenim una afinitat, sobretot per la terra, o per la llengua, o per la cultura d'aquí, que es pot vincular amb viatjar, amb menjar, amb un esport o amb el que sigui. Vam triar el domini .cat per coherència, perquè el nostre àmbit d'actuació és local, és Catalunya. Per tant, el .cat ens identifica. Como estamos basados en Cataluña, estaría bien tener un .cat. Si tens continguts en català per un públic que pugui entendre l'idioma. Per què vols un com o un és si el teu àmbit d'acció és aquí a Catalunya? Posa-li algun indicatiu de la teva zona. Apoyar la llengua, la cultura d'aquí, totes les coses d'aquí, que és la nostra obligació. I apostant pel .cat sempre es dona més visibilitat al català a les xarxes. Per tant, vam apostar d'entrada, sense pensar-ho, per un domini.cat.